sneakers. Me veieu, no? Avui de luxe, el luxe, i sap per què no? Perquè venim a la fila, els nostres anfitrions, i mos han dit que espavilem. Iaia, què fas per aquí, filla? Què fas aquí, carinyo meu? Ai, bonica, que mal, mare! Ai, jo puc entrar, fill meu? Entra, tu entra amb mi. Vine. 100 anys. La fila fa 100 anys. Camela en ca de Camela, can. Trombón, ¿sabes? ¿Podemos parar? Sí, tatito. 112. El doctor. Abraça-me, amor. Abraça-me. Això sortirà tirant. Jo sí que veig que no, eh? Sí és sí, do és no. No? Sí, do. Sí. Aquí és on farem lo del centenari? Sí. Aquí? Aquí farem el concert. Però escolta, jo vull més llum, eh? Com és llum? Home, claro, jo aquí necessito llum per a presumir, no? I Camela, tia, i Camela! No? I Camela també? No, no, este no. No. Este, quan vingueu a moure, tancau-li la porta, eh? Perquè este vos pot... Escolta, a veure, eh? Què passa, nen? A veure què passa. Gràcies, iaia, gràcies. És molt suador tota la vida, també, eh? Molt suador. Sí. Digue, no toques el tampoc. No, no he dit no tocar, he dit no toques el tampoc. Subidor, anem, subidor. Què passa, nen, el subidor? Joder, subidor, nen. Joder, ara tocava cantina bruta, home. No me ralles, iaia, tia, no me ralles. Com podeu permetre? Fes el favor, eh? Fes el favor! Momentazo! Esa presa com a mola se merece una ola. Ve molt de peloteo aquí, eh? Molt de peloteo. Este chico. Este chico peloteo, sí. Que pasa, nen? Per favor, tu saps amb qui estem parlant en estos moments? Ai, me calmo, tia, me calmo. Ah, molt bé. Bueno, pues que mos el digui mateixa. Qui és vostè? Jo soc Núria Gómez. I qui és Núria Gómez? Pues la... Jo soc la germana de la Begoña Gómez i la tia... La de los Gómez, nen, la de los Gómez. La tia de qui? La tia de Ferran Gisbert i de... Hòstia, un enxufat. Família, família, nen. I aquella enxufada d'allà també. Aquesta? També, aquella. Ui! A veure, per ser la tia o la cosina o la no sé què d'esta gent? No, jo soc la presidenta de l'entitat. L'entitat? Està, de la fila.